està incidint des de l'inici de la pandèmia és en l'impacte psicològic que pot tenir en els nens. Una de les iniciatives que es va posar en marxa a l'inici del confinament va ser la web Estimat Diari, on centenars de nens i de nenes de la ciutat han compartit vivències i emocions a través de dibuixos, escrits o vídeos. Ara, amb aquest material, s'ha bastit una exposició de gran potencial pedagògic que visitarà tots els districtes de la ciutat. Llavors, el que farem ara és anar a explorar aquesta via, veure com entenem nens i nenes i adults el que està passant. Aquest taller de teatre vivencial està adreçat a nens de primària per fer-los reflexionar sobre les experiències viscudes durant la pandèmia de la Covid-19 i el confinament i les restriccions que ha provocat. Un seguit de vivències que els infants creuen els ha permès madurar i aprendre a protegir-se. No sé, però crec que són els que s'infecten menys, perquè com això del col·le aprenen més a fer distància, mascareta quan la necessiten més. A mi, per exemple, m'han fet aprendre que, per exemple, no es poden fer plans, no et pots planejar un futur perquè sempre hi ha pot haver alguna cosa que ho pugui separar, que ho pugui trencar, com això. L'experiència neix de la web Estimat Diari, una iniciativa que l'Ajuntament de Barcelona va engegar a l'inici del confinament, adreçada als nens i nenes de la ciutat perquè compartissin vivències i emocions. A través de dibuixos, escrits o vídeos hi van participar centenars d'infants i ara, amb aquest material, s'ha bastit una exposició de gran potencial pedagògic. Necessitem escoltar-los encara més per acompanyar-los millor i seguir millorant i posant al centre en la presa de decisions els temes que més importen i que més fan generar benestar pels nens i nenes. Està previst que l'exposició, que ara es pot veure a l'Ajuntament, es faci itinerant i recorri fins al juny de l'any que ve centres cívics i biblioteques de tota la ciutat.